El cocodril que es perd. Hi havia una vegada un cocodril que nedava pel riu. Mentre nedava es va trobar un forat i hi va entrar, però de cop i volta l'aigua va començar a anar molt ràpid i va anar a parar al mar. El cocodril estava molt preocupat perquè estava tot sol al mig del mar i no sabia què fer, fins que van aparèixer dos peixos espasa. Hola, qui ets? D'on has vingut? Hola, sóc un cocodril, vinc del riu. Com has arribat fins aquí? He trobat un forat que m'ha portat fins aquí. T'ajudarem a trobar el camí. Es van posar a nedar fins que van trobar-se un dofí que nedava tranquil·lament. Què feu amb aquest peix verd tan estrany? És un cocodril del riu que s'ha perdut i l'estem ajudant. El cavallet segur que sap el camí. Tots junts van marxar a buscar el cavallet de mar, que era molt conegut per ser molt espavilat. Mentrestant, al riu, l'amic del cocodril el buscava per tot arreu, molt preocupat. Els animals continuaven nedant pel mar fins que van trobar el cavallet de mar i li van explicar tot el que havia passat amb el cocodril. El cavallet de seguida va tenir una idea de com ajudar-los. Tinc una idea, podem buscar un mariner en un barc. Sí. Quan estaven a punt de marxar per anar a buscar un mariner, va aparèixer un calamar gegant que els va espantar a tots. Calamar gegant, correu! No patiu, jo el faré marxar. El peix espasa va nedar cap al calamar gegant per fer-lo marxar, però de cop el calamar va començar a cridar. No, sóc bo, no us faré mal. Segur que no ens faràs mal? Segur, us puc ajudar? Què feu? Anem a buscar el riu. El calamar gegant es va juntar amb els altres animals i se'n van anar per seguir buscant un mariner o marinera que els pogués ajudar. Mentrestant, en un altre racó del mar, hi havia dues sirenes que estaven jugant. Au, m'ha caigut això al cap. És un vaixell. He sentit que uns animals buscaven un vaixell. Anem a buscar-los. Les sirenes van marxar a buscar els altres animals i quan els van trobar van córrer tots sota el vaixell. Jo pujaré a demanar ajuda. La sirena va pujar a demanar ajuda dalt al vaixell i de seguida va tornar amb una marinera. Què us passa? El cocodril vol tornar al riu. Ens ajudaràs? I tant, que puja el meu vaixell! La marinera va pujar al vaixell i quan ja era dalt i va arrencar-lo, va sentir un soroll molt fort que els va espantar tots. Oh no, el motor s'ha trencat! Empenya! Els animals es van posar a empènyer tots junts, però per més força que feien, no podien. Ens falta ajuda! De cop van aparèixer un tauró i una balena que s'ho havien estat mirant des de lluny. Nosaltres us ajudarem, tenim molta força. Soc molt gran, segur que podrem. Algú ha de tallar l'àncora! La balena ho va intentar estirant amb totes les seves forces, però no va poder. No puc? Tinc una idea, ara torno. Els animals es van mirar estranyats, fins que el tauró va tornar amb un animal nou, el cranc. Jo us puc ajudar. Què s'ha de tallar? L'àncora! L'àncora! El cranc va fer servir les seves pinces i, clac, va tallar la corda de l'àncora en un tres i no res. Ja està, que puc acompanyar. Sí! Cocodril i cranc, amunt. El cocodril i el cranc van pujar al vaixell i els altres es van posar a empènyer. Gràcies, amics. Adeu. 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 La marinera va portar el cocodril fins al riu i allà es va trobar amb el seu amic. Sí, et trobo. On eres? Qui ets tu? Ui, ara t'ho explicaré. No t'ho creuràs. Després m'ho expliques. He trobat un forat per investigar. Oh, no! Fi!